Són imatges d'aquest matí a Barcelona. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, es prepara per fer el seu discurs al Fòrum Europa Tribuna Catalunya, un acte que s'ha celebrat a l'Hotel Palace. A la seva intervenció, Jordi Ballart ha fet una aposta pel radicalisme democràtic. Ho fa, diu, per regenerar la política, recuperar la confiança dels ciutadans i poder així refundar el país. Bona nit. Aquesta és una de les imatges més destacades de la jornada. Un dimarts, però, que també ens ha deixat altres notícies importants. Com sempre, a aquesta hora fem ara... Fundació Mina entrega 14.000 euros a 27 escoles de Terrassa. El programa ajuda les famílies amb dificultats econòmiques perquè tots els alumnes tinguin accés al material, als llibres o a les activitats. Avui l'Associació Espanyola contra el Càncer ha situat una parada informativa al campus terrassenc de la UPC. I és que el 17 de novembre es commemora el Dia Internacional del Càncer de Pulmó. Dissabte el pianista Albert Rodríguez Mancini i la cantant Leonor Zayas estrenen un concert en record de Pepe Rubianes. Zayas interpretarà poemes inèdits del desaparegut humorista. Paco Maestre es converteix avui mateix en el nou entrenador del Sant Cristóbal. Substitueix Rafa Bermejo en la banqueta parroquial, després que aquest últim hagi presentat la dimissió pels mals resultats. La contundent derrota per 0-7 amb el Lloret el passat diumenge ha precipitat aquest relleu. Serà una de les notícies esportives destacades d'aquest dimarts, on també repassarem la jornada de bàsquet del cap de setmana. En el partit estrella, el derbi entre el Sant Pere i l'Esfèric, victòria pels del Casal. Ho veiem en començar l'informatiu. L'alcalde de Terrassa aposta pel radicalisme democràtic. Jordi Ballart creu que així es pot recuperar la política i la confiança dels ciutadans. Unes afirmacions que ha fet en una conferència al Fòrum Europa Tribuna Catalunya. L'alcalde de Terrassa ha fet una aposta pel radicalisme democràtic per regenerar la política i recuperar la confiança de la ciutadania i poder així refundar el país. Ho ha fet en la conferència que ha pronunciat aquest dimarts al Fòrum Europa Tribuna Catalunya a Barcelona. El concepte de regeneracionisme no em convenç, em sona vell, gastat, reciclatge superficial. Penso que hem d'anar a les arrels de la democràcia i això vol dir el concepte radicalisme democràtic. No es tracta de fer grans i utòpiques revolucions, simplement es tracta de fer una bona i una autèntica democràcia jugant net i basant-nos en els valors i en els principis. I dic simplement com si fos fàcil, i la veritat que no ho és gens ni mica de fàcil. Costa molt de fer, però estic cada dia més convençut que és la política que ens convé a tots i totes. Jordi Ballart ha defensat una nova manera de fer política que superi els errors més recents i que aposti per l'honestedat, la transparència, la democratització de les institucions i la refundació dels partits. En aquest sentit, ha proposat llistes obertes, l'elecció directa de l'alcalde i la celebració de primàries. I és cert que durant moltíssims anys he vist que sempre aquest país anava més i anava a millor, però en els darrers 4 o 5 anys també he après algunes altres coses. He après que hi ha èpoques en què tot pot anar pitjor, que alguns progressos s'han fet sobre bases poc sòlides, que no es pot viure a base de bombolles, que el benestar és fràgil, que la justícia social no ens la regalen, que l'esquerra s'ha de repensar en profunditat i que el capitalisme pot ser viable i pot ser estimulant si sabem combinar competència i justícia i si sabem fer que les lleis del mercat siguin justes i al mateix temps siguin les mateixes per tothom. L'alcalde creu que aquesta refundació ha de sorgir de les bases, des del municipalisme i des de l'administració més propera al ciutadà, per la que ha reclamat més reconeixement i un millor finançament. Penso que des dels ajuntaments, en aquests moments, ha de néixer un nou municipalisme que deixi enrere la gestió neoliberal de la crisi i aquell model que se centrava, sobretot, en les inversions en obra pública. Aquest nou municipalisme posa les persones al centre de totes les polítiques, serà un municipalisme molt més proper i molt més transparent, profundament participatiu i democràtic, i defensarà les virtuts del model de la ciutat del benestar i els seus grans pilars, que són els serveis socials, que és l'educació, que és la sanitat i que és un espai públic digne i de qualitat. Un benestar que no s'entendrà sense la participació i la corresponsabilització de la ciutadania. Segons Ballart, les persones han de ser al centre d'aquesta fórmula. És en la seva implicació directa, activa i corresponsable on l'alcalde creu que hi ha la garantia de l'èxit. Per això ha reclamat escoltar el carrer i fer-ho a través de dos referèndums per saber quin model de país vol i quin tipus de relació entre Catalunya i Espanya.
Més coses. L'Ajuntament de Terrassa mostra la seva solidaritat amb Filipines. La Junta de Portaveus ha donat avui suport als afectats del tifó Haiyan. A més, també s'ha obert el compte Terrassa Solidària per fer-hi aportacions i Creu Roja ja ha començat a enviar els primers ajuts. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa ha subscrit un acord per donar suport a la població de la República de les Filipines, afectada pel pas del tifó Haiyan. L'acord expressa el condol de la Corporació Municipal davant les famílies de les víctimes i la greu situació d'emergència social i mediambiental que pateix la zona. L'alcalde i els portaveus dels grups municipals també expressen la solidaritat i tot el suport de la ciutadania de Terrassa i de l'Ajuntament davant aquesta tragèdia. A més, el consistori recolza plenament la reacció immediata de la comunitat internacional per tal d'articular i canalitzar les ajudes als damnificats. També transmet el seu suport a les ONG internacionals que s'estan desplaçant sobre el terreny per tal d'intentar ajudar tot el possible a les persones afectades. Per aquest motiu i per intentar pal·liar aquesta situació, s'ha obert el compte Terrassa Solidària perquè la ciutadania pugui fer-hi les seves aportacions i col·laborar així amb aquesta campanya d'emergència. A través de l'Ajuntament de Terrassa s'ha fet una aportació inicial de 2.000 euros. Recordem que el passat 7 de novembre, el tifó Haiyan, un dels més devastadors de la història, va arrasar les Filipines, causant la destrucció massiva en almenys 36 províncies. El primer balanç provisional de víctimes mortals és de més de 10.000, mentre que més de 9 milions de persones s'han vist afectades per la catàstrofe. I destaquem ara que una explosió de gas butà ha afectat un pis a Sant Pere Nord. Els fets han passat aquesta matinada al número 35 de la plaça del Triomf. L'accident ha provocat cremades greus al veí d'aquest immoble. Un home de 49 anys que ha estat evacuat a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona amb cremades de segon grau al 54% del seu cos. Fins a 5 dotacions de bombers de la Generalitat han treballat al lloc dels fets. Segons les primeres informacions, l'explosió hauria estat provocada per una fuita de gas butà a l'interior d'aquest pis. La Fundació Mina d'Aigües continua amb el programa d'ajuts als escolars. L'entitat terrassenca ha entregat 14.000 euros a 27 escoles d'infantil i de primària de la nostra ciutat. La intenció és lluitar contra la desigualtat que la crisi provoca entre els alumnes. La Fundació Mina d'Aigües entrega 14.000 euros a 27 escoles d'infantil i primària de la ciutat per pal·liar la desigualtat que provoca la crisi entre els alumnes. Els Amics de les Arts ha estat l'escenari aquest dilluns al vespre de l'acte de signatura dels convenis entre la Fundació i els representants dels consells escolars de cada centre educatiu. El programa Ajuts als Escolars de Terrassa dona suport a aquelles famílies amb dificultats econòmiques per tal que tots els alumnes tinguin accés al material, als llibres o a les activitats. Aquestes desigualtats, doncs, els nois hi són, tots vostès ho coneixen més bé quasi que nosaltres, i que molts doncs, no poden assistir o no poden col·laborar amb activitats determinades, amb llibres, amb sortides, amb colònies, i vam creure doncs, que era convenient fer aquest ajut nostre dins de les nostres possibilitats. Intentant pal·liar una mica més aquestes grans dificultats i aquest element de la repercussió de la crisi per evitar això, per evitar potenciar o incrementar aquestes desigualtats socials i actuar realment el que ha de ser l'educació com un element d'igualtat d'oportunitats i com un element de cohesió, no? La meitat dels centres de Terrassa rebran l'ajut aquest any. Els altres 27 el van rebre el curs passat. Tots els centres terrassencs han rebut l'ajut en dues ocasions. Des del curs 2010-2011, la Fundació Mina d'Aigües ha entregat 55.000 euros. Els expliquem ara que el proper 17 de novembre es commemora el Dia Internacional contra el Càncer de Pulmó i l'Associació Espanyola contra el Càncer ha preparat diferents activitats. Avui han fet una enquesta al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. 18.000 persones moren a l'estat espanyol cada any afectades pel càncer de pulmó, un tipus de tumor associat al tabaquisme. 16.000 homes i 2.000 dones. És la primera causa de mort masculina i la sisena entre el sexe femení. El 17 de novembre es commemora el Dia Internacional del Càncer de Pulmó. Per aquest motiu, l'Associació Espanyola contra el Càncer està fent diverses accions a les universitats catalanes.
Aquest dimarts han situat una parada informativa al campus terrassenc de la UPC. L'associació fa una enquesta a uns 100 universitaris de 4 centres. Després es treballaran les dades per veure si hi ha diferències entre l'alumnat de les diferents carreres. També es reparteix material divulgatiu sobre prevenció del consum de tabac adreçat al jovent i es porten a terme activitats interactives. L'objectiu final és sensibilitzar els universitaris sobre els riscos i donar-los estratègies per deixar aquest hàbit poc saludable. I també s'ofereixen la possibilitat de fer grups per deixar de fumar, totalment gratuïts, que es fa des de l'Associació Espanyola contra el Càncer també, que, on ells poden participar de manera gratuïta quan vulguin. Poden trucar-nos i si reunim prou persones, que haurien de ser com a mínim 8, podem engegar un grup i mirar d'ajudar-los. L'Associació Espanyola contra el Càncer recorda també la importància de no exposar les altres persones al fum i convertir-les en fumadores passives. Sobre les cigarretes electròniques, l'entitat afirma que cal estudiar els components a llarg termini abans de recomanar-les. Canviem ara de tema i destaquem que la policia ha desarticulat una banda especialitzada en robatoris a domicilis i també en establiments. S'han detingut un total de 40 persones. L'operació es va posar en marxa fa uns mesos arran d'uns atracaments a Alacant, Barcelona i a València. Una investigació que finalment va portar la policia fins a Sabadell. En una nau industrial de la ciutat vallesana es va trobar una gran plantació de marihuana. Els agents van incautar més de 2.000 plantes. Això va portar la Policia Nacional a constatar que aquesta banda també es dedicava al tràfic de drogues. L'operatiu ha permès resoldre fins a 17 robatoris. I com cada dia, temps ara per obrir el més destacat de la informació esportiva. Tot un seguit d'informacions que ens acosta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que comencem amb una notícia no gaire agradable, perquè no és agradable mai parlar d'un relleu a la banqueta, però finalment els mals resultats al Sant Cristóbal, a Can Anglada, doncs han obligat, no?, a aquest canvi d'entrenador. És el que sol dir normalment, no? O canvies l'entrenador o canvies tot l'equip. I evidentment que sempre, tot i que sí que és veritat que ha estat una dimissió de l'entrenador, que no pas una destitució per part del club. Ho expliquem tot seguit. Falta la confirmació oficial del club, però Paco Maestre substitueix Rafa Bermejo a la banqueta del Sant Cristóbal. La derrota davant el Lloret ha provocat que el fins ara tècnic parroquial posés el seu càrrec a disposició del club. La Junta li ha acceptat en la reunió que ha mantingut aquest dilluns a la nit a les instal·lacions de Can Anglada. Bermejo, doncs, posa fi a la seva etapa parroquial després que arribés la temporada passada a la 6a jornada per ocupar el lloc de Toni Santella. Maestre és un vell conegut del club. Va arribar l'any passat al Sant Cristóbal per fer-se càrrec de la coordinació del futbol 7 de l'entitat, després d'estar 5 anys a Guadalajara com a coordinador del club manxec i com a entrenador del Sigüenza. Maestre, que en una anterior etapa va dirigir la primera plantilla del Sant Cristóbal durant 7 temporades, ja es farà càrrec de l'equip aquest mateix dimarts. Els esdeveniments es van precipitar tot just a acabar el darrer partit dels parroquials, que van encaixar una contundent golejada per 0-7 davant el Lloret. Diumenge toca visitar el Guíxols i amb el nou entrenador el Sant Cristóbal buscarà sortir del pou de la classificació. La fi de l'etapa de Rafa Bermejo a la banqueta del Sant Cristóbal es deu a la 6a derrota consecutiva dels parroquials, que els ha conduït per primera vegada aquesta temporada a l'últim lloc de la classificació. Diumenge, el conjunt de Can Anglada ha ofert la pitjor imatge, perdent per un contundent 0-7 amb el Lloret, un rival directe en la lluita per la permanència. El davanter visitant, Agi, ha estat el clar protagonista de la golejada, al marcar 3 gols en els primers 26 minuts. Tots provenen de clares errades de la defensa garenca. Els canvis que ha introduït Bermejo per aturar la sagnia de gols del Lloret no han tingut efecte, perquè Peque, en el minut 33, tornaria a posar en evidència la defensa parroquial amb el quart gol. En el segon temps, la imatge no ha millorat i Brian, en el minut 60, ha fet el 0-5, amb un gran gol des de la frontal. Peque i Cuerva, en els últims minuts, han eixamplat el marcador fins al definitiu 0-7. Un abatut Bermejo deixava ben clar al final del partit que havia posat el seu càrrec a disposició del club.
Entonces, claro, ante estas situaciones que no la he vivido en toda la temporada ni acostumbro vivir con ningún equipo, pues te hace reflexionar la serie de derrotas que llevamos y, bueno, yo acabo también de hablar, te lo digo, acabo de hablar con el representante de la Junta, le he dicho que aquí yo no tengo ningún problema, no tuve ningún problema en llegar, por trabajo no será, pero a veces incluso el cambio de aire del míster, si es necesario, es culpa del cuerpo, no culpa, no busquemos culpables, no, porque a veces no es que estemos con sentimiento de culpa, ¿no? Pero a veces una cara nueva en el banquillo puede dar alas a que otros espabilen más. Diumenge, el Sant Cristóbal visita el Guíxols, equip que ocupava fins aquesta darrera jornada el fanalet vermell a la classificació. Més coses. Repassem la jornada de bàsquet del cap de setmana. Sens dubte, el partit estrella va ser el derbi a la Copa Catalunya masculina entre Sant Pere i Esfèric. Els de Xavi Camacho es van endur la victòria, així com el Natació Terrassa, que va superar l'Artés. El Sant Pere Solmania s'ha adjudicat el primer derbi de la temporada després de guanyar dissabte l'Esfèric per 72-61 en partit corresponent a la novena jornada de la Copa Catalunya. Un triomf molt valuós, ja que tots dos equips ocupen la zona perillosa de la classificació i presumiblement lluitaran per la permanència final de temporada. Els de Xavi Camacho, doncs, han estat els primers en colpejar. El partit ha estat molt equilibrat, però sempre amb els del Casal, portant la iniciativa en el marcador. Un bon inici del Sant Pere amb tres triples consecutius de Javi Sánchez i Marc Vintró ha rebut la resposta ràpida del conjunt de Manel Blanco, que mai ha donat el seu braç a tòrcer. L'aportació d'Edgar Villar i Didac Abad des de fora del perímetre i els punts de Ramon Graells sota els taulells deixava el partit obert en els primers 10 minuts. Els locals, però, han estat més encertats en atac en el segon quart, arribant-se al descans amb 35-26. En el segon temps, el Sant Pere ha posat una marxa més, molt més agressius en defensa i resolutius en atac. L'Esfèric sempre s'ha mantingut en el partit, però sense la regularitat necessària per poder capgirar el marcador. L'equip de Camacho, que aquest dimecres jugarà el seu partit pendent amb el castellà, ocupa la 14a posició. El conjunt de Blanco continua últim del grup segon. En l'1, el Club Natació Terrassa ha sumat la quarta victòria de la temporada, després de guanyar 84-60 a l'Artés. Els de Vicente Gómez són onzens a la classificació. I a la Copa Catalunya Femenina, la JEB va perdre la pista del Reus, mentre que a la primera catalana, victòries de la JEB B i el Natació davant l'Esparreguera i l'Olesa, respectivament. I en hoquei patins, en derrota de l'Esfèric en el derbi comarcal contra el Cerdanyola, els de Kevin Rodríguez van acusar la falta de gol i van caure per 3-4 contra un rival directe. L'Esfèric ha sumat la quarta derrota a la primera catalana masculina d'hoquei, en perdre per 3-4 amb el Cerdanyola al pavelló de la Maurina. El partit ha estat molt equilibrat entre dos equips de la part baixa de la classificació i que fins aquesta 8a jornada només estaven separats per un punt. El conjunt de Kevin Rodríguez ha controlat el partit durant molts minuts de la primera meitat, però li ha faltat el gol. En canvi, els visitants han estat molt més encertats de cara a porteria i dues accions al contraatac en els últims minuts del primer temps els han donat un avantatge de 2 gols en el marcador. Héctor Gallego i Pau Nebreda, aquest últim a falta de 25 segons per a la mitja part, han col·locat el 0-2. A la represa, la reacció de l'Esfèric no s'ha fet esperar. Joan Morral, en dues accions de falta directa, ha equilibrat el partit quan només s'havien complert 4 minuts del segon temps. Però la remuntada no s'ha pogut culminar i Gallego i Marc Cruz han establert el 2-4. Ernesto Hidalgo ha retallat distàncies a 3 minuts per al final, però el Cerdanyola s'ha defensat amb ordre i ha fet estèrils tots els intents d'atac dels agrencs. L'Esfèric, 12a la classificació amb 8 punts, visita diumenge la pista dels Centelles. I acabarem també amb un apunt d'hoquei patins, però referent a l'hoquei lliga femenina, i és que l'Esfèric va sumar la primera victòria de la temporada en guanyar diumenge 3-1 al Borbolla Gallec. Va ser només una victòria, Òscar, perquè tenia doble enfrontament al conjunt de Guillem Pérez, però dissabte es va aplaçar el partit contra el Travieses Gallec, l'altre conjunt gallec de la categoria, en la qual cosa, dels dos partits, un que s'ha de jugar i aquesta primera victòria, que és molt important perquè encara no s'havia estrenat la categoria, el conjunt de l'Esfèric femení. Doncs ens n'alegrem d'aquesta primera victòria de l'Esfèric femení i esperem que el masculí retrobi una altra vegada la senda de les victòries i també comenci a sumar punts. Moltíssimes gràcies, Joan, i fins demà. Vinga, adéu. Òmnium Terrassa i el Centre d'Estudis Històrics de la ciutat han impulsat un curs d'història sobre la transició. La iniciativa compta amb la participació de diferents historiadors i aquest dilluns s'ha donat el tret de sortida
a la primera sessió del curs. Una xerrada del doctor en història contemporània Josep Lluís Martín. A l'acte s'ha analitzat la transició a Catalunya. La segona sessió serà el proper dilluns i la farà el també historiador Francesc Xavier Hernández Cardona. En aquest cas, es parlarà de la transició o la restauració borbònica. El curs es fa al Centre Cultural de 7:45 i fins a 9:00 del vespre. Evidentment, que es pogués fer això encara en vida, el dictador. I ja fa 10 anys de la mort de l'actor Pepe Rubianes. I a Terrassa, el Centre Parroquial de la Santa Creu prepara un homenatge molt especial. Un concert on es presentaran per primer cop uns poemes inèdits de l'actor. El Pepe Rubianes més íntim. Això és el que vol mostrar el concert Recuerdos de Cuba, que s'estrena dissabte a la sala Xavi Sallent del Teatre de la Santa Creu. Es tracta de 5 poemes inèdits de l'humorista gallec de naixement i català d'adopció, desaparegut fa 4 anys, i que interpretaran la cantant cubana Leonor Zayas i el pianista i compositor Albert Rodríguez Mancini. A ell ha cedit les obres la germana de l'humorista Carme Rubianes, que també serà present a l'espectacle. Abans de ser interpretats amb acompanyament musical, el poemari serà recitat pel regidor de Cultura Amadeu Aguado. La idea va sorgir el març arran del lliurament d'uns premis de teatre a Barcelona. A banda dels 5 poemes de Pepe Rubianes, Recuerdos de Cuba inclou altres cançons cubanes i alguna sorpresa. Mancini i Zayas no havien treballat mai junts. De les músiques que jo faig dels poemes del Pepe m'han portat totes amb una estètica especial. O sigui, que quan el rotllo del Pepe surt amb els seus escrits d'un altre Pepe, el Pepe íntim, no és el Pepe que coneixem. I m'han portat amb una estètica que els 5 poemes del Pepe tenen un color musical, una estètica especial. Es un estilo que no es bolero, es un estilo que te da esa gran libertad para interpretar una melodía, para enriquecer una melodía. Entonces es donde no es esquemáticamente, desde el punto de vista musical, no está marcado. Es decir, es libre, desde el punto de vista musical, pues puedes enriquecer la melodía. L'espectacle comença dissabte a 9:00 del vespre. Les entrades tenen un preu de 8 euros a taquilla i 6 si es compren anticipadament. Abans de l'estrena actuarà el grup de música popular Saparranda. Ja sabran perdonar l'errada a l'entradeta d'aquesta notícia perquè fa 4 anys que ens va deixar l'actor Pepe Rubianes i no pas 10, com dèiem, en començar la notícia. Més coses. Aquest dimecres el Cinema Catalunya projectarà el documental del mes. Es tracta de la pel·lícula A Proof for Adoption, un treball d'animació que gira al voltant de l'adopció d'un nen coreà. El documental del mes del Cinema Catalunya és A Proof for Adoption. La pel·lícula es projectarà aquest dimecres a 10:00 de la nit i ho farà també en el llenguatge de signes mitjançant un croma que apareix en la part inferior de la pantalla. Es tracta d'una iniciativa de la productora Paral·lel 40, organitzadora del cicle que mensualment es programa al Cinema Catalunya. A Proof for Adoption, aprovat per la seva adopció, va obrir la darrera edició del Docs Barcelona. És una pel·lícula d'animació amb algunes imatges reals que reconstrueix la vida d'un dels seus directors, Jan Henning. El documental està basat en el còmic Color de pell, Mel, publicat per Henning el 2001. La cinta obre nous camins en aquest gènere, al trencar amb les imatges reals inherents a qualsevol pel·lícula que vulgui reflectir de forma directa la realitat i apostar per fer el mateix des de l'animació. Henning va ser un dels 200.000 nens coreans abandonats pels seus pares. Va ser adoptat per una família belga. Superats els 40 anys, va decidir tornar a Corea del Sud per conèixer el país on va néixer i intentar trobar el rastre de la seva mare. El documental que es podrà veure al Cinema Catalunya ha estat premiat en diversos festivals. Doncs del cinema a la pintura. I és que el pintor Pedro Redondo és el guanyador del concurs de pintura del Corovell. Aquest any el certamen tenia com a títol El novembre. El guanyador s'ha emportat els 1.000 euros del guardó amb una marina. El jurat va donar el seu veredicte dissabte a la tarda, un acte que va comptar amb la presència del regidor de Cultura a l'Ajuntament, Amadeu Aguado. El segon premi, de 500 euros, ha estat per Montserrat Galindo, amb el retrat d'una noia. I el tercer, dotat amb 200 euros, per Josep Lluís García, amb un quadre fet amb la tècnica del collage. En total s'han presentat al concurs 69 obres que es poden veure fins al proper dia 29 en una exposició a la Societat Coral al carrer de Sant Marià. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat
i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.